Des de l'1 de setembre i fins al 15 de novembre, els menorquins, mallorquins i formenterers que vinguin a passar dues nits a l'illa d'Eivissa es podran beneficiar d'uns bons que ofereix l'Ajuntament de Vila de 22 euros per gastar en comerços de la ciutat. Aquests bons commemoren el 22 aniversari de la Declaració Patrimoni de la Humanitat i es poden sol·licitar a l'Oficina de Turisme de la Cúria a la plaça de la Catedral, una iniciativa molt ben rebuda entre els comerciants. I realment em sembla que és una bona idea intentar... Pues a veure, col·laborar d'alguna manera amb aquestes opcions, de, sobretot a part dels 22 euros, aquests vales de 22 euros, i va, volem intentar-ho, o si també intentem fer coses més sovint, pues, ens va millor a tots. Pues la meva companya, Annalina, i jo comentàvem que ens pareix molt bona iniciativa per activar una mica el comerç local, i bé, nosaltres no ens beneficiem, però els nostres veïns sí, per tant, molt contents estem. La verdad que me parece muy bien y va a incentivar mucho más el turismo entre islas y para viajar, y la verdad que está muy bien, bien pensado. Tot i que encara no s'han estrenat. Encara no ens hem estrenat, encara no ha vengut ningú amb aquestes bonos, i bueno, esperam que sí que vengui algú. A aquesta iniciativa s'han sumat 50 establiments de Vila. En total es repartiran 3.000 bons de 22 euros que se sumen als 100 euros dels bons turístics creats per promoure els viatges interilles.